Que m'agrada començar en aquest plató de Canal 4 Televisió amb bons amics, amb en Xisco Bouçà, el president del Grup Güell, que mos ha duit a dos amics que són dos batlles, dos professionals, vocacionals, i que lluiten pel poble i que són molt estimats. Així que primer el que feim és Preci, Xisco Bouçà, bon vespre, benvingut. Bon vespre. Què tal? Bé, n'hi ha un que no puc veure molt, Ai, Déu, ja comencem. perquè és qui me va casar. Ah, sí? Però s'ocupa la teva? No, me van en un guinat. Sí. Qui és? Antoni. Antoni Salivella, senyor Batlle, què tal? Molt bon. Com I estàs? en Joan, tots dos molt bons amics. Batlle d'Escorca, Batlle de Sauva, tenim la serra aquí, eh? La Serra Tramuntana, la nostra preciosa Serra Tramuntana, que és el més guapo que hi ha a Mallorca i pas a Serenger. Però és que és patrimoni mundial. No és així, senyor Batlle, què tal? Joan, jo t'he dit Joan directament perquè hi ha amistat, i saps que fa poc vaig estar en el teu poble. Vàrem estar en la prova de salt de Tramuntana. Un èxit, eh? Una prova ciclística de primer ordre que uneix el salt de la Belladona amb la Serra Tramuntana. Saps que és de guapo. Els ciclistes malament és una prova exigent, no és així, però saps que disfruten d'aquelles vistes. La gent que ve de fora al·lucina, això era clar. Primer, els participants ciclistes que varen gaudir i disfrutar d'aquesta prova, i llavors te queden unes imatges de tots els paratges que recorren tota Europa i tot el món. I és una prova que ha enganxat molt a dins el món ciclista, del calendari ciclista de Mallorca. Vosaltres que sou els batlles d'aquests pobles preciosos, jo de vegades quan he tingut la sort de viatjar bastant, són conscients de la preciositat que tenim a la Serra de Tramuntana, que és un patrimoni mundial, no és així, i d'aquesta joia, perquè de vegades els que estem en un puesto no apreciem exactament el que tenim. Vosaltres, com a màxims responsables tant de Sauva com d'Escorca? Bé, bueno, jo diria que sí, sincerament. La veritat és que jo estic encantat, sobretot m'agrada a certes hores del dia que hi ha molta més tranquil·litat, perquè jo entenc que som un lloc molt atractiu per visitar. De fet, nosaltres som un municipi molt gros en extensió. Així és. El menys poblat. És curiós, eh? Som l'únic municipi de les Illes Balears que pateix despoblació, que això també és curiós, en unes illes on cada vegada hi ha més població, això és una dada que molta gent no sap, però que tenim un volum de visitants que superen el milió de persones cada any. Ja me diràs. Per tant, hi ha moments que és vera que hi ha trull, però aquests moments de tranquil·litat o aquests moments que pots anar a visitar certs llocs a primera hora de matí, a l'hora baixa, que hi ha molta més tranquil·litat, te'n dones compte que tenc el privilegi de poder viure un paradís. És un privilegi, Joan Antoni, perquè nosaltres, per exemple, els que feim feina a ciutat, no és així, quan sortim de Palma i tal, que Palma és una ciutat fantàstica, però se veuen les coses d'una altra manera. I vosaltres, com que esteu tan acostumats, allò és el que se diu qualitat de vida, no? Sí, és un privilegi, però també és un espai que necessita cuidar-se en tots els sentits. Per això hem de procurar administrar els recursos i tenir les infraestructures adequades, necessaris, per veure el futur immediat, el futur a llarg plaç, gestionar el present. I també un patrimoni s'ha de gestionar. No se gestiona tot sol, sinó, com molt bé sap Antoni, com a patrimoni de la Serra de Tramuntana i patrimoni de la humanitat, això el que ens exigeix és cuidar-se, fer polítiques i accions que condueixin a mantenir, a preservar i a millorar el nostre entorn. Xisco, conta-mos, quina implicació han tingut aquests dos amics batlles en el que és la marxa del Güell al Llucapeu, que és una cosa no és només dels llonguers dels palmesanos, sinó això de tots els mallorquins i de tots els balears, no és així? I pares estranger. Exacte, que ve gent de l'estranger. Bé, vull dir que jo ara farà 7 anys ja. 7 anys. No, fa 7 anys ja. Que duc, citat que tant amb en Joan com amb Antoni sempre han trobat molt bona col·laboració. Selva és el punt fort, és el puesto més important. Per idea d'en Joan van canviar el puesto i van posar, ja és el segon any que l'han posat a la part del parc, que està molt millor perquè és molt més net. Enguany s'han donat donos perquè quan surtes de... Donos no, 10 dies hi penso.
ja em sortirà. Dolços. No, sí. Dolços, pastissos o...? No, sí, bé, em sortirà. I l'arribada de gent gran, de gent gran que fan dia 10 de maig a Lluc i la trobada de la marxa de Güell. Escorca, som de gent, de cada any puja molt més gent, enguany hem batit rècords. I és veritat que jo, que no me'n recordo l'òpati que anava a Lluc, i ara per el meu cargo, ahir vaig estar a Lluc. I cada 2 mesos, 2 mesos i mig, vaig a Lluc i és veritat que cada dia m'agrada més la tranquil·litat. El Güell té molt que agrair tant en Joan com en Toni. En Toni, quan van canviar la sortida de Lloseta a Selva, que van dir Pesquimí Vell, en Toni em diu per què no treu Pesquimí Vell de Lluc, i jo li vaig contestar, Toni, no passen els cotxos. Jo, clar que no passen els cotxos. I fa 2 anys que entrem per allà, és molt més segur per marxar perquè ens oblidem de la carretera de Pollença i és més fresc i la vista és fantàstica. Jo ara mateix ahir vaig estar a Lluc i puig per allà, per Can Guillet, que anava a berenar allà a Can Guillet, com és normal, i aquella vista és fantàstica. És que la nostra tramuntana no té una comparació amb ningú, crec. No, però a qualsevol banda del món, Sí, jo estava bastant, en la meva feina m'he passejat bastant i està que com aquesta serra nostra, això, i comprenc que tenen un problema molt gros perquè hi va molt de gent. Està que a Lluc, sempre que puix, autocars en hivern, autocars en estiu, bicicletes, ara les bicicletes, ahir la carretera topa de bicicletes. Sí, bueno, tenim unes temporades, com bé dius, que tenim l'afluència de primavera-tardor, que una pressió de gent que practica diferents tipus d'activitat per muntanya. La bicicleta és un dels esports forts que se fan, igual que el senderisme, i, com comentaves, també nosaltres, a part d'això, són les carreteres també i els espais més triats per fer proves esportives, com bé ha dit en Joan, el salt de tramuntana. I clar, sempre hem d'intentar cercar unes combinacions perquè, al cap i a la fi, són només 2 o 3 carreteres que ens donen a una carretera que travessa la serra, que ens travessa el municipi, i clar, sempre tens diferents talls de carreteres. I aquesta millora que vàrem introduir fa un parell d'anys en el Güell, a la pujada del Güell a Lluc a peu, va ser important perquè ens allibera la carretera de Pollença per poder accedir a Lluc, perquè abans també estava tancada. Per tant, sempre que fem una millora en aquest sentit és important. I en el volum de vehicles que deies i d'autocars i tot això, el volum de visitants que tenim, hem de dir que Escorca va ser el primer municipi l'any 2014-15 que va implantar una regulació a la Calobra perquè els autocars han de reservar plaça, hi ha una regulació per baixar allà a la plaça i tornar a pujar. I això fa que un lloc molt visitat tingui un equilibri en els visitants, cosa que és molt important per mantenir aquesta... Una limitació per que no se faci malbé. Exacte, i a més una limitació per número d'autocars i a més per horaris que són els que han de complir per entrar i per sortir. I això fa que hi hagi un ordre i un equilibri, perquè clar, hi havia dies que teníem més autocars perquè els turoperadors i això els interessava més concentrar aquells dies, clar, això ens va dur a que s'ha equilibrat en tots els dies i no hi ha dies que tinguem una pressió més que els altres. Està més igualat. Està més igualat i això ha estat una millora important. Llavors no se parlava en aquell moment de massificació turística, però nosaltres ja ens vam adelantar a començar a posar mesures en aquest sentit. És que nosaltres dilluns que vam tenir la reunió on es comencem a reunir per les activitats, jo crec que el 90%, per no dir 99%, d'activitats passen pels vostres pobles. Selva i Escorca, tots els dies tenim allà marxa. Nosaltres som observadors, és a dir, el Güell és una sortida de Palma, per als nostres municipis veuen com arriba la gent i fins a la meta, que és el santuari de Lluc. El nostre municipi, venint des de Binissalem, passen per Viniamà, després per Soua, per Caimari, i durant 53 anys que té la marxa del Güell Lluc a peu han viscut moltes marxes, moltes anècdotes, ha hagut un canvi generacional important. La mateixa prova s'ha d'organitzar amb unes mesures de seguretat que als seus inicis era un grup d'amics. Era un grup d'amics, a un amic. Avui en dia ja no són grup d'amics, són grup de participants, una prova que ha d'estar regulada, amb moltes mesures de seguretat, i des dels nostres pobles el que fem és
acollir d'una manera encantada. A més, mos coincideixen les nostres festes patronals. Jo també a nivell personal, mon pare, ma mare, la família vivíem a la carretera i mos posàvem a la fresca, quan les famílies passaven els estius a la fresca, fins a les 3, les 4, les 5 de la matinada, on vam passar tots els marxaris i els participants. Poden contar moltíssimes anècdotes. Persones que cada any participaven. Que els veieu que repetien. Persones que duen una bombona de butano plena, aquesta anècdota és ben real, són testimoni. Persones que han deixat la vida, que han mort durant la prova, també, persones majors. Recordo una persona que va tenir un infart, un mort, va ser un soldat. Un soldat que també va morir, treballant un dipòsit d'aigua en el camió militar. I ara veiem també molts de joves, molt de jovent que segueixen la mallorquinitat i... Sí, és veritat que nosaltres hem fet un canvis, perquè com tot ha canviat, això de seguretat, nosaltres quan que van la marxa ja comencen a prendre-los a ells. Ara, el mes que ve, al gener... Per un parell de dies de tregua i... Al gener ara deixem que passin les vacacions. Com un gorrovell, güey. No ha fet la d'enguany i ja prepara la de l'any que ve. No, ja ho tenim tot preparat per l'any que ve. No és el mateix. I la veritat és que xerrant amb ells hem après, perquè igual que en Toni m'ho va dir, entrau per aquí, en Joan m'ho va dir, perquè em ve de tenir el lloc habitualment aquí, que hi ha males condicions, no passava allà, tenir més llum, tenir més coses, i és veritat que jo, com a president del Güell, d'ells i d'altres baldes i d'emergències i de Guàrdia Civil, això he après molt, perquè també escoltam. Jo me'n recordo que la meva reunió que vaig tenir amb en Toni, me va dir, Xisco, feim molt de basura. I vaig tenir una reunió amb el president del govern, i vaig dir, per donar les botelles, i van llevar, l'any 2019 van llevar totes les botelles, són tots els plàstics. I està que ara feim molt menys brutal que antes. Molt bé, és que ara mateix tenim molt més present el que és el tema mediambiental, ecològic i de més. Quan comentaves lo de les anècdotes, Joan, Toni, mon pare, devia ser l'any 80, jo devia tenir 2 o 3 anys. Me'n record que se va fer una aposta, que jo t'ho vaig comentar tu, en tot la Güell ho sabia, se coneixien, que era que si el Mallorca pujava a primera divisió, farien del Güell Lliucapeu, me pareix que era amb un ànnera, amb un pato. I ho varen fer. Ell amb un germà, crec, i amb un amic, i va sortir per tot, també. O sigui, l'he recordat quan t'has dit això també de la bombona de butano. Què implica com valorau i què implica pel poble d'Escorca, com el de Souva, és que passi la marxa del Güell Lliucapeu? Bueno, Escorca sempre ha estat un punt referent i un lloc referent a nivell de tota Mallorca i també a nivell mundial com a punt de visita, no? És curiós l'evolució que ha tingut la marxa al llarg dels anys, no? Jo record, també perquè ja vivia allà dalt, tant que no tingués cap càrrec en aquell moment, però el Güell, record que era un dels dies forts, perquè estem parlant de fa molts anys, forts de volum de gent a Lluc i de molta activitat econòmica, etc. És vera que en els anys va anar canviant, ha anat canviant, tot s'ha complicat, com dèieu, ara fer una prova, les mesures de seguretat, els protocols que hi ha, etc., tot fa que les coses canviïn molt. I aquests darrers anys amb en Xisco hem anat fent petites millores, com ha dit, en l'aspecte mediambiental. Evidentment, tenim en compte que un municipi de 200 i pico habitants, només en proves, com la del Güell, en totes les altres esportives, etc., això fa que també el volum, com han dit, de fens s'incrementi. Escorca ha estat durant molts anys el municipi que més fens genera per habitants d'Europa. I això se diu molt aviat. Com és això? Com és això, tal com t'ho dic. És a dir, si ho mirem per habitant, o les comparatives per habitant, clar, són 200 i pico d'habitants. Quan tu te passen 1 milió de persones, tu imagina't el volum de fens que el cap de l'any te deixen, no? Pues claro, aquestes coses
ha fet que tothom hem anat evolucionant i amb en Xisco, quan vam parlar els primers anys que hi està, dic que hem d'anar fent canvis amb aquestes coses. No poden deixar de cada vegada més fents, malament, que després se retirin i tot això, hem d'anar posant mesures més sostenibles i que facin que aquestes proves realment estiguin més d'acord amb les polítiques que avui en dia tots intentem instaurar o educar a la població. I això ha estat passes molt positives que han millorat la marxa d'Arguell a Lluc. Des del nostre punt de vista, Mallorca té 7 rutes cap a Lluc, cap al santuari, des de Palma, des d'Artà, etc. I formar part d'aquesta ruta, que han de passar pel nostre municipi, la ruta que ve de Reguer, que ve d'Esplà, que ve des de Palma, és un aconteixement important. Hem passat de peregrinar a Lluc a marxar cap a Lluc. Hi ha una simbiosi de peregrinatge, de mallorquinitat també, de prova esportiva. Hi ha una mescla de participants que hi veuen, des del seu punt de vista personal, és una aposta personal de si un hi va com a peregrí o hi vas com a una prova esportiva. També fa que un efecte granera, que molta gent s'afegeix a la marxa, que aprofita aquest dia de la marxa d'Arguell Lluc a peu per pujar a Lluc, i també a vegades hem tingut qualque participant que s'ha aturat a festa, perquè com que coincideixen les festes patronals de Sant Llorenç... Ja que hi som. Ja que hi som, us anem a festa. Si ha arribat a Lluc ja no ho puc saber. No, també a nosaltres, jo parlaré perquè jo antes jugava un poquet, és veritat que en el canvi de prior s'ha obert més Lluc, és a dir, tenim molt més col·laboració, en Don Mariano hi fem molt més coses. En Don Mariano a les 5:30 del matí està a la porta amb Antoni Moreno i el santuari obert, cosa que no passava antes. Mos tancaven en clau i mos pagaven els llums. I amb això m'ha mejorat molt. La col·laboració, jo no sé com col·laboram, però la col·laboració que hem tingut tant d'Escòrcia com de Selva ha estat molt bona, molt positiva. Jo, com he dit abans, he après molt de vosaltres, perquè vosaltres teniu experiència, i entre tot hem modificat la marxa més segur, més mediambiental. Jo me recordo que el president anterior llogaven un camió per a la bessura i ja amb una furgoneta amb el sobre furgoneta. També la gent s'ha considerat que ha de fer així, ens fan altres enguany. A Selva hem incrementat l'evolució perquè a Selva ja no hi ha salida. Quan surten de Selva, cap a dalt. I l'any passat van donar targetes tabletes energètiques i enguany han donat més menjar perquè la gent pugi cap a dalt. Molt bé. Croissants, ara no sortia. Croissants enguany. Hi ha hagut que un voluntari nostre el donaven perquè no ha creat ni problemes de bossa ni problemes de paper. No, és una història tu saps que ho coordines, el tema dels voluntaris i tal. Senyor Toni Solivelles, orgullós batlle d'Escòrcia, gràcies per estar aquí amb nosaltres a Canal 4 de Televisió, ja sabeu que sou aquí a vostra. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Estimat Joan, quina sort sou, que m'agrada. Quan me diuen has de venir aquí a presentar, jo encantadíssim. Moltes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. Xisco, la setmana que ve un poc més d'això i allò amb el Grup Güell, no és així? Sí, no me queda més remei. Bueno, i fins divendres de la setmana que ve aquesta secció Això i allò amb el Grup Güell. Continuam amb Manu, amb tu. Anem-hi!